Hola, bon dia, què tal, com esteu? Mireu, aquests dies, com que està núvol i no veurem la lluna, us proposo una cosa ben diferent. Voleu fer una brújula? Per fer-la necessitareu aquest material que tinc aquí a la taula. Una agulla de cap, un tros de suro, i he agafat d'una ampolla, rotuladors, un imant, un plat de plàstic o un plat de cartró i aigua. Doncs vinga, endavant, fem-la. Primer decoreu el plat. Poseu els punts cardinals, nord, est, sud i oest, i decoreu-lo com vulgueu. El tinc aquí també, el plat, amb els punts cardinals, que és el més important. I ara, què ens caldria? Doncs posar aigua, posaré una miqueta més. I ara preparem la brújula. Com? Una agulla, l'agafo pel cap, i ara amb un imant de nevera, doncs frego. Vigileu de fregar sempre en la mateixa direcció i sense girar l'imant de cantó. I amb 4 o 5 vegades que ho feu, aquesta agulla ja la tindrem imantada. I ara només ens caldrà posar el suport del suro perquè es pugui aguantar aquí al plat. I a veure si funciona. Perfecte. Veieu que ha girat molt ràpidament. Ha girat l'agulla i ens està marcant la línia nord-sud. No sabríem encara on és el nord i el sud. Hem de saber que el sol sempre està al sud. O sigui que el nord ens el marca al cap de l'agulla. Vinga, poso una mica de pintura, una mica de rotulador. I ara sí que la torno a posar i sempre al cap d'aquesta agulla em marcarà el nord. Però n'he fet les altres de brújules. Deixeu-me-les posar aquí al costat. I fixeu-vos què passa quan ajuntem moltes agulles imantades. Ens acabarà fent una línia nord-sud. Ens acabarà fent. I penseu que aquestes brújules, durant tot el curs, les podreu utilitzar perquè estaran imantades tot aquest temps. Vinga, espero que ho feu i ens veiem demà. Apa, adéu.